Hola amics, benvinguts al vídeo Per fi entenc què és Life Manual. Mireu, no entraré a parlar de la interfície de Life Manual, la capacitat per editar els capítols, ni res d'això. El que us vull explicar és realment on radica la potència d'aquest sistema d'edició de material. Mireu, Life Manual serveix bàsicament per crear llibres. Veieu? Això és un llibre. I què és el que tenen els llibres dintre? Capítols. Tot de capítols que formen el llibre. El meu llibre està format per 4 capítols que he fet. Veieu? Aquests 4 capítols són els que jo he ajuntat i ordenat i amb els que he format el meu llibre. A la plataforma, però, no només hi ha aquest llibre. Trobem també altres llibres que ha fet altra gent. Per exemple, el llibre que ha fet la Cristina. Mireu, aquest és el llibre que ha fet la Cristina. I com tots els llibres, dintre té tota una sèrie de capítols. Veieu? La Cristina ha fet aquests 4 capítols perquè formin part del seu llibre. Aquests 4 capítols són els que formen el llibre de la Cristina. Molt bé, és a dir, que a la mateixa plataforma trobem diversitat de llibres. On radica la diferència de Life Manual respecte a altres sistemes de publicació de llibres? Molt fàcil. La idea és que aquí l'important no són els llibres, és a dir, el que forma realment els Learning Objects no són cada un dels llibres, sinó que són cada un dels capítols que hi ha dins els llibres. És a dir, cada un d'aquests capítols és un Learning Object. I què ens permet això? Doncs molt fàcil. Com que l'important hem dit que no és el llibre, sinó que són els capítols, el que podem fer és crear nous llibres a partir de capítols de llibres ja existents. Per exemple, si jo agafo 3 dels capítols que m'interessen del meu llibre i els sumo a 2 dels capítols que m'interessen del llibre de la Cristina, ja puc formar el meu nou llibre. El meu nou llibre tindrà tots aquests capítols. Si n'hi vull afegir algun, és molt senzill. Creo el nou capítol i l'afegeixo al llibre. L'únic que tinc que fer ara és agafar, unir tots aquests capítols, ordenar-los amb l'ordre que a mi m'interessi i dir que aquests capítols, és a dir, els primers que tenia més els del llibre de la Cristina més el nou que hauré fet, formen part d'un nou llibre.